Han localitzat l'avioneta d'Antonio Alfaro a 2 milles de Cala Romagueral. És dins la mà, a 60 metres de profunditat. El sonar de la fragata militar El Tajo l'ha detectat avui a hora baixa i ha confirmat que el cos del pilot és de dins de l'aeronau. Ara mateix es dirigeix cap a Mallorca el vaixell Neptuno, que serà l'encarregat de recuperar el cos i reflotar l'avioneta. Bon vespre. Han estat 3 dies de recerca intensa, amb un desplegament de mitjans mai vist a les Balears, amb avions de l'exèrcit de l'aire, vaixells de l'armada espanyola i centenars de persones implicades. Però avui a hora baixa la família d'Antonio Alfaro rebia la pitjor notícia. Han mantingut l'esperança fins al darrer moment i, en confirma-se la mort del pilot, han tingut prou enteresa per agrair a tothom l'esforç que han fet per trobar-lo. Esta isla y este país ha honrado en vida y en muerte a mi hermano, ¿vale? Ha sido feliz trabajando y ha sido cuidado cuando pensábamos que había muerto. Nos había dejado la vida por buscarlo. Dice a El Centre Coordinador de Rescat de l'Exèrcit de l'Aire confirma que investigarà no només les causes de l'accident, sinó també per què s'han torbat 70 hores a localitzar l'aeronau. I satisfacció entre el sector turístic de les Illes pel nomenament de Bel Oliver com a secretària d'Estat de Turisme. Valoren que coneix bé aquest àmbit i que, a més, en sa mallorquina entendrà millor els problemes que tenen les Illes. Rosario Sánchez és la nova delegada del Govern Central de Balears. Fins ara era directora general de coordinació de l'executiu de Francina Armengol. Per a cinta en les obres d'un xalet a Artà. L'Agència de Defensa del Territori havia ordenat la paralització de les obres, però el propietari no en va fer cas. Ara han advertit que si romp el precinte, el denunciaran davant la Fiscalia per un delicte de desobediència.